Jetball! Fort. Vale. Acabem d'arribar a Kyanjin-Gonpa, 3.890 metres o 3.900, i per allà s'acosta el primer autòcton que ens dona la benvinguda del poble. Si llavors enfocar el tenim allà. Pues anem a fer una cosa tan senzilla com és anar a buscar aigua, però es fa complicat amb aquest temps i aquesta neu. Fa des de les 6 del matí que s'ha posat a nevar, més o menys, i no para, està fotent-li aquí. La postal ha canviat de cop, o sigui que anem a buscar aigua. Water! Bati! Water! Estan a sobre els esquís. Sí, sí. Estan a sobre els meus esquís, tio. Ja, is goed door elkaar water. Yes, oké. Ok. Ja, oké, dat is Què? Collons. T'ajudo amb alguna cosa? No, a no caure. No cal. Aquest està ple. Tu? Estàs bé? Bueno, jo d'aquí un moment no. D'aquí un moment tindré 20 litres a l'esquena. Doncs mira, una mica de bricolatge. Com que ens estem avorrint molt i molt, fabriquem unes cartes per jugar. Això és el que havia de gravar? Però tens que Podeu dir més anar a fer coses, trossos, suant-los, home. Hem estat comptant quadradets durant ple de rato. Després hem estat dividint els quadradets. Clar, és que és una cosa metòdica, això, i no ho tens en compte, tu. Jo tinc que aguantar aquest paper superimportant sense que es mogui. Perquè si es mouen les línies, el joc se n'ha de prendre poc. Com ha anat? Oh! És poc.